efectivament, com deia el Toni fa un minut, mai hem estat públic de majories, o sigui que cap problema. Som els que som, després de dinar, efectivament, sempre costa una mica, però anem a parlar d'aquest tema que ens convoca ara en aquestes jornades tan xules que heu muntat. I parlarem d'Educació per la Pau. I d'Educació per la Pau amb dos superprofes, que ara us presento de seguida, encara que ho teniu aquí en el programa, està bastant explicat, crec. La Vicky Moreno, que és antropòloga i mestra i efectivament ha dedicat la seva vida laboral a l'educació, i ella acostuma a dir que és una mestra tossudament coeducadora. El seu activisme, això ho diu clarament feminista, el seu activisme està vinculat a Cala Dona, Dones per Dones, feministes antimilitaristes i formar part de la plataforma Desmilitaritzem l'Educació, que avui en parlarem, i de la coalició Pro Complicitat amb Israel. I el Toni Álvarez és un històric de la insubmissió, antimilitarista convençut, mestre de l'escola pública, mestre de CGT Ensenyament i també de Desmilitaritzem l'Educació, i és exdirector d'una escola objectora a la presència d'armes a l'escola. I pel Toni, els conflictes són inherents a l'ésser humà i l'escola és un bon lloc on aprendre a gestionar-los. Llavors, anem a parlar d'educació, que és de... sabeu de moltes coses, però d'educació en sabeu molt. Llavors, bé, avui heu parlat de... Estem parlant de construcció de pau tota l'estona, però avui heu parlat de defensa armada o no violenta i de les guerres. I, com sabeu, estem en un moment complicat. Estem en un moment complicat amb un antimilitarisme creixent, amb un militarisme creixent, amb una Unió Europea i una senyora von der Leyen que des de fa un any estan demanant que augmenti el pressupost militar. Què? Hola? És per veure si esteu atents tot això, ho estem fent una mica... L'assaig? Sí, ho estem fent una mica. Hola? A veure si no... Sí, molt millor. Doncs això, com us deia, des de fa any i mig, des de la Unió Europea, la senyora von der Leyen ha decidit que han de pujar els pressupostos militars, ens ha espantat amb la possibilitat d'una nova gran guerra i s'està alimentant l'opinió pública de tots els països europeus amb aquesta idea que s'han de fer créixer els pressupostos militars i que vivim sota una amenaça, això és la part europea, i a la part, estatunidenca no cal que us expliqui com està la situació. Llavors, per què és important parlar d'educació? Aquí crec que la majoria ja fa temps que esteu pendents d'aquestes qüestions. Llavors, als anys 90, quan la guerra de Bòsnia, l'escola va estar hiperpresent i va ser un dels primers col·lectius que es van mobilitzar contra la guerra. De fet, fins fa relativament poc hi ha hagut una ONG que s'havia fundat arran d'això, que es deia Mestres per Bòsnia. En el seu moment, als anys 90, dels primers col·lectius que es van mobilitzar per denunciar la guerra, per donar suport, portar material escolar, fer formació i després, en la postguerra, van continuar donant suport, van ser els mestres i van ser el professorat, que van estar molt pendents d'això i van ser un col·lectiu que es va mobilitzar moltíssim. I uns anys després, quan la guerra d'Iraq, òbviament, i la supermanifestació d'1 milió de persones contra la guerra, llavors també allà, també per a la guerra d'Iraq, l'escola i els mestres van ser un dels col·lectius més presents, van ser un dels col·lectius que van empènyer la mobilització de tota la societat perquè es parlava contínuament d'aquests conflictes i a més els sindicats educatius, les associacions de famílies, els mestres a l'aula, era un tema
que es treballava contínuament. Llavors, als anys 90, jo diria que en realitat sí que el sistema educatiu i els mestres i les mestres han estat sempre fonamentals en el moviment de pau. Llavors, bàsicament, volia que fessin una mica d'intro històrica i confirmar-ho i demanar-vos el que estic dient. Vosaltres teniu aquesta sensació també de que l'escola sempre, per la por al moviment antimilitarista, l'escola ha estat un dels eixos centrals que ha ajudat a mobilitzar i a conscienciar la societat. Vicky, comences tu? T'estic dient una bajanada o no? ¿Funciona? Hola. Mira, ya está, esto ya no va, ¿eh? Hola. A ver, no. Hola. Ara sí? Ara sí. Bueno, jo ara quan estaves comentant sobretot el tema de Bòsnia, no? El 2000, no? Perquè el 2003, el 2005 es van signar els acords de Dayton. Justament el meu grup Dones per Dones va néixer en aquell moment. Dones per Dones, que en aquell moment es deia Dones per Dones per la Jugoslàvia, al final es van quedar Dones per Dones feministes antimilitaristes. I enllaço això, després ja contesto directament a la qüestió de la Montse, que van sortir al carrer amb una primera manifestació, amb una pancarta quilomètrica de roba, perquè llavors es feien de roba, no com les dades que les encarreguem, que posava exigim que les violacions siguin considerades crim de guerra, perquè un dels temes fonamental, crec jo, malauradament i desgraciadament, que va sortir i que va desembocar en que la gent es mobilitzés, va ser els milers i milers de dones violades en aquesta guerra. Tant, bàsicament eren dones de Bòsnia, però també croates i de Sèrbia. I l'enllaço que en aquests moments, aquests dies, aquesta setmana, i avui, aquest matí i aquesta tarda, s'estan celebrant els 25 anys de la resolució 1325 de l'ONU a recollir això. Les violacions, per primera vegada des de l'ONU, i amb una carta com aquesta, es recollia que les violacions són considerades crim de guerra amb els conflictes armats. Dic de Bòsnia. Cert que és veritat que en aquell moment en els centres es parlava, va haver-hi associacions i grups, efectivament, mestres per Bòsnia, que van portar material, també aliments, però sobretot material escolar. Recordo les recollides d'aliments que es feien a les escoles, vull dir, va ser tot un, no? Però vull destacar això. La primera mobilització gran també va ser just perquè van sortir moltíssimes dones, que venien del moviment pacifista, però també d'altres associacions, denunciant sobretot el tema de les violacions, que és un tema més universal que ha travessat totes les guerres i que és històric, desgraciadament. I l'altre que s'ha anomenat de la guerra de l'Iraq, jo també quan feia la reflexió de com han canviat les coses des del que tu has assenyalat, la importància que tenia parlar d'aquests temes a la classe, i es podien parlar, i no hi havia tantes imatges i tantes plataformes i tantes xarxes socials, i hi havia potser més sensibilització pel que estava passant. Jo crec que entre la guerra de l'Iraq, que va treure al carrer tantíssimes milers de persones en aquella gran manifestació, que fins i tot en aquells moments es va editar, no sé si ho recordeu, el Diari de la Pau, que eren 4 o 5 fulls, i eren un material didàctic que es podia treballar a l'aula perfectament. Des d'aquell moment, ara, què ha passat? No és que l'escola no continuï sent important i no eduqui per a la pau, evidentment, a més, jo crec que s'educa cada dia en aquesta direcció, però el que hi ha al voltant nostre ha canviat tant i tan ràpidament, els conflictes que hi ha ara són tan diversos i ens aclaparen, que aquestes circumstàncies també han fet que l'escola li costi potser centrar on posa la mirada. És a dir, quan la guerra de l'Iraq, per exemple, teníem clarament qui eren els agressors i qui eren les víctimes. Penso que això ho tenia clar, perquè a més va sortir, perquè a més es va donar un context polític també concret. Ara és molt complicat, perquè no és que hi hagi un conflicte, ja m'ho vaig apuntar això, el 2004, 37 conflictes armats, una xifra la més alta en els últims 12 anys, o sigui, 34 armats, no? I de tot això, com ho pots concretar, com pots fer, sense que t'atabalin aquestes imatges que deia que abans no eren, el pes avui en dia està en la quantitat i sobre explotació que es fan d'aquestes imatges que acaben dirigint la nostra mirada. Jo crec que ara la dificultat bàsica està en aquesta, que són tantes les situacions que ens envolten i tan complexes i tan complicades
que costa fins i tot nosaltres d'assimilar-les, de reflexionar-les i després, evidentment, poder-les aplicar a l'aula o transmetre-les a l'aula. I entre el professorat, i aquí parlo de tot, per mi Educar per la Pau és tota la comunitat educativa, però també són les famílies, és el professorat i és l'alumnat. I aquí jo crec que hi ha canvis, crec jo que no comparables amb tota la feina que s'havia fet, des del meu punt de vista. Només per la gent que acabo d'arribar, gràcies per venir. La pregunta era una mica recordar com l'escola i el professorat havien estat peces clau en mobilitzacions contra la guerra anteriors. Toni. Bueno, només hem de veure i recordar que aquest país és un país profundament antimilitarista, vull dir que hi ha una tradició arrelada a Catalunya. Podem parlar de la Setmana Tràgica, mal anomenada Setmana Tràgica, no? Fins als nostres dies, com recordàveu en totes aquestes guerres, no? I com, per exemple, als anys 90 hi havia grups de mestres que s'ajuntaven en seminaris per la pau. Vull dir, mestres que quan acaben la seva jornada laboral, un dia a la setmana o cada 15 dies, doncs feien un seminari per la pau, que a vegades era comarcal, a vegades era per cada poble. Vull dir que hi havia un activisme antimilitarista molt potent, en part produït per totes les guerres que es van atravessar als 90 i van començar i van continuar després als anys 2000. I la Vicky feia una mirada, i ara està bé perquè discutirem, pacíficament però discutirem, i feia una mirada sobre que possiblement un dels problemes sigui aquest aclaparament de conflictes, de guerres i d'imatges i notícies que se'n parlar pels mitjans de comunicació, però jo vull posar la mirada dins del col·lectiu, i no tant o només del col·lectiu, sinó de la institució educativa. Perquè el que sí que ens trobem és que des de fa una vintena d'anys, més o menys, tota la normativa educativa té un marcat caire, podríem dir fins i tot, antimilitarista. No sé si sobre el sector educatiu o no, però podríem fer, i això és ràpid perquè podeu buscar per internet ràpidament, si poseu Pau i currículum, o Pau i l'OMLOE, o Pau i blogs, etc., us sortiran un munt de referències normatives vol dir legals, el que diu la llei, del que s'hauria d'explicar, com s'hauria de fer, com s'hauria d'actuar a les escoles a nivell pacifista, antimilitarista, no violent. Jo, quan vaig començar a treballar de mestre, clar, ja vaig començar el 2005, ja vaig dir, uau, clar, jo venia també de món de la insubmissió, on la cosa era saltar-te a la llei, vull dir, clar, jo venia d'això, de constantment estar enfrontant la llei per veure de quina manera podíem fer més incís polític, i em sé que arribo i començo a treballar en un lloc on la llei, si només he de complir-la, que bé, no? Vull dir, i clar, te n'adones amb el temps que és una trampa, és una paradoxa, és una trampa, i el que passa és que ja la normativa hi ha la llei, però després ja com aplicar-la i després el com, al final el com l'apliquem, i en com hi ha aquesta paradoxa de tenim tot un mandat legal per complir i com complir-lo, doncs moltes vegades és una feina de titanis, i que et comporta moltes vegades confrontar, debatre, que això en principi no, després ho parlem també, no ha de ser un problema, sinó al contrari, tant de bo es debatessin més als claustres i a les escoles, vull dir que tant de bo, no? Però sí que és com la gran paradoxa, no? Vull dir, tenim l'entramat normatiu per poder-ho fer, però estem en un moment que s'ha dissolt tot aquest moviment, no? Vull dir, d'això, de solidaritat, no? Excepcions, vull dir, ara, per exemple, aquests darrers 2 anys amb el genocidi de Gaza sí que hi ha hagut, per exemple, una acció molt potent per part de tots els sindicats, a més, els dimarts per Palestina, que fer unes samarretes, la Vicky porta la suadora, portar les dimarts, i que això, per exemple, va comportar a nivell públic molta polèmica, perquè els mitjans de comunicació mainstream van decidir que això era adoctrinar. Vull dir que ens trobem que hem passat dels anys 90 de no, eduquem per la pau, que adoctrinem. Té a veure també amb quina guerra o quin conflicte és, perquè això amb Ucrània no va passar, per exemple. Però sí que passa amb
amb Gaza i Palestina, no? Perquè també hi ha un biaix aquí important, no? No, com que deies, no ens sentim discutir res, perquè estic totalment d'acord, perquè moltes de les coses que estàs dient... Perquè no s'adormessin, saps? Una miqueta de vidilla. Però hi ha per mi un altre element important, i és que la institució, o sigui, el Departament d'Educació, amb la que el Toni i el estimem moltíssim, doncs és un sistema patriarcal, no ens oblidem, la seva estructura és patriarcal, jeràrquica... Tenim una consellera, Sí, sí. Com podeu observar, no me necessiten per res. No, era que no, per enllaçar amb tot el que ha dit i després ja podem entrar més. I, clar... No he hecho nada, jo. L'aigua. No sé si s'ha apagat ara. No. No, deia que la institució és molt perversa. És la institució que està por ahí espiant. Bueno, és molt perversa. T'han sentit. O això, o Israel, que Pegasus i altres coses per ahí. Bueno, a veure, ara, va. Deia que és perversa en aquest sentit que deia ell de les normatives, però un altre que s'ha fet, què ha pensat la institució que sempre passes endavant nostra? Que un dels elements bàsics perquè això, de poder continuar debatent, reflexionant, discutint, transmetre aquesta educació en valors, dificultar-la al màxim. Com una d'elles, crec jo, que s'articula en els claustres. Abans els claustres eren assemblearis, és a dir, es podia discutir de tot, podies tenir mínimament un temps per pensar-hi, per debatre, de situacions de dintre dels centres, però també d'altres, com per exemple els conflictes armats o les guerres o d'altres situacions complicades. I ara això és dificilíssim, però clar, això ja ho he fet, ja ha vingut donat, ja té les eines perquè s'articuli aquest moviment assembleari dintre dels centres, que és primordial per continuar treballant tot això. Llavors, no hi ha temps, què han posat com a eina per destruir, desarticular? La burocràcia excessiva, que no porta enlloc. Jo parlava l'altre dia amb una altra companya i deia és que a més estic segur que ningú es llegeix tota la paperassa que hem d'emplenar. És absurda i què s'ha fet mal? Algú s'ha fet mal? No? Estàs bé? Estàs bé? Molt accidentat això. Estàs bé o no? Sí? Vinga, va, seguim. Claustres, vinga, seguim. Clar, si desapareix aquest espai per poder-ho fer, com ho han fet? Doncs això, omplim el professorat de burocràcia perquè no tingui temps de parar-se a pensar en res. Llavors, cada cop que tu entres... Això que deia ell, la normativa existeix, vull dir, és que tu mires el currículum i es pot treballar. L'educació per la pau, la coeducació ja no diguem, no? Ja entrarem després si voleu. I llavors, clar, al no tenir temps, l'he anat de meravella. És l'excusa perfecta perquè tu no puguis... I el professorat ho rep que si tu entres a parlar d'educació per la pau ho veu com una assignatura més, com una sobrecàrrega més, i ara jo d'on trec el temps per fer tot això. Perquè no es tracta, però es tracta també d'abocar-hi recursos, de tenir una sèrie d'activitats preparades, i com ho fas, i com ho fem, i en quin sentit hi donem, i tot plegat. Llavors, clar, es veu que dius, bueno, ara això serà una assignatura més, quan la concepció que nosaltres hauríem de tenir, jo crec que tenim, almenys com dels espais d'on venim tant el Toni com jo, és que és un eix transversal, que ha de travessar la vida del nostre alumnat, del professorat, però en definitiva és de la societat. La pau és l'objectiu humà més important que tenim. Llavors, jo crec que hauria de ser el valor central de tot l'espai educatiu. Llavors, tot això cada vegada ho han complicat més perquè no puguis fer-ho i perquè el professorat no és que es retraigui, és que ja no dona per més, és que ja no té més hores, és que com ho faig? Llavors, jo crec que aquí està el dilema una mica de tot això que hem pogut fer, jo crec que abans, a banda d'una mena d'autocensura i de censura implícita que van enviant també des de les institucions a dir, d'això potser millor no parlar-ne, no és que t'ho prohibeixin perquè no oblidem que estem parlant sobretot de l'escola pública, almenys nosaltres on ens hem mogut, i a l'escola pública s'ha de poder parlar de tot, això faltaria, no? Vull dir, és un dret que tenim com a profes, però també que té l'alumnat, el dret a ser informat, a formar-se, en educació de valors i de més. I per tant, jo crec que ara estem en aquesta situació. Dificultats perquè la desarticulació dels claustres, que no permeten que puguis reflexionar,
I la complicació que hi ha també per part de les institucions que t'estan enviant aquest missatge una mica, no?, de millor això no tocar-ho, i això ha passat sobretot amb el tema de Gaza. Centres, al començament, després del 7 d'octubre, jo vaig fer com 3 o 4 xerrades gairebé seguides als instituts, i de cop i volta s'ha acabat. Almenys a mi personalment, xerrades faig en altres llocs de centres, demanades per centres, s'ha acabat. I llavors, què ha passat aquí, no? Com dieu, si dones el currículum educatiu, de fet el propi currículum educatiu es podia considerar un èxit del moviment per la pau, perquè el currículum educatiu diu, i el vector 6, aquest famós de ciutadania, aquí dins de tot això que estem parlant. Llavors, el tema a què li estem dient educació per la pau, perquè vosaltres esteu parlant de temes d'organització de centres, esteu parlant de desmobilització del professorat, esteu parlant de moltes coses que van més enllà d'estrictament el currículum educatiu i a què li estem dient educació per la pau. I com vosaltres esteu intentant treballar aquesta educació per la pau, perquè tècnicament es pot, però sí que esteu explicant que hi ha molts problemes d'ordre burocràtic, tècnic, que afecten en realitat a tot el sistema educatiu, no només a l'educació per la pau. I aquesta idea que moltes vegades té ara el professorat que no paren de queixar-se de que tot ho ha de fer l'escola. O sigui, que és veritat que hi ha una part de la societat que ha renunciat o famílies que han renunciat a aquesta tribu educativa i a aquesta educació per la pau col·lectiva i social, i llavors això va parar a l'escola i sembla que, malgrat tenir oberta la possibilitat de treballar-ho, doncs és molt més complicat. Llavors, realment, a què li estem dient educació per la pau i què és el que hauria de ser, en realitat, per a vosaltres l'educació per la pau? Quan dius a què li diem, dius Esteri, primera persona popular i... Com creus tu que ara mateix està la situació? Clar. Ara el que hi ha bàsicament són un munt infinit de recursos fets, vull dir, facilíssims d'accedir, vull dir, que hi ha, ho dèiem abans, famílies per la pau, i hi ha... No sé si mourà o no. Sabem què passa, Sé que és el Pegasus, No, això per descomptat. Hi ha un munt de recursos, hi ha un munt de recursos didàctics, pedagògics, perquè qualsevol mestre, professor que vulgui fer una pildoleta d'educació per la pau la pot fer. Vull dir, això està a l'abast. El tema és molt més complex i ve molt del que deia la Vicky. Vull dir, i una paraula clau és política. Vull dir, la política ha saltat pels aires dels claustres i dels centres educatius i és un drama. L'explico. Per què és un drama? Perquè fem política a cada moment, per acció o omissió. Jo parteixo d'aquesta base també del que és fer política, també, és la meva paranoia, però crec que l'estan compartint en general. Llavors, qualsevol petita decisió que es prengui en un centre, tu estàs afavorint una cosa o una altra. I això hem de ser conscients. Jo penso que la majoria de gent que treballa en un centre educatiu ho és, en general. Tant sigui perquè siguin polítiques inclusives com exclusives i excloents. Llavors, el que és la política ha saltat pels aires perquè no se'n pot parlar. No se'n pot parlar en general de coses que no siguin de quin examen fas, què estàs ensenyant a la teva matèria, de coses tècniques. Però no se'n parla del que ens està passant a nosaltres, a la societat. De debatre, de confrontar, i aquest és el drama. Llavors, d'aquí hi ha molts dels problemes que venen també d'aquesta autocensura, que venen també d'aquest funcionament dels centres també cada vegada més dirigits com petites empreses. Hi ha un cap de personal i llavors hi ha els treballadors, cosa que s'ha perdut en els darrers 20-25 anys i que forma part del drama. Llavors ens hem quedat, i jo de vegades ho dic així i em sap greu perquè a sobre que la gent fa alguna cosa no vull ser tal, però ens hem quedat en la performance moltes vegades, en la performance del 30 de gener, el dia de la pau, llavors aquell dia fem la gran
acció, fem alguns tallers i fem un colom per la pau al mig de la pista i el símbol de la pau i està bé, jo, de veritat, si algú aquí que ho fa, per favor, continuem fent-ho, no vull carregar, però sí que vull aprofitar que estem aquí en confiança. Hi ha profes a la sala, tu puc Gràcies per venir dissabte als 4:30. Exacte. Doncs, vull dir, no podem quedar-nos aquí, bàsicament. Llavors, és com, i això suposo que en parlarem després, de quines són totes les coses que podem fer per trencar, perquè al final és, igual que quan hi havia les guerres, jo me'n recordo que als anys 90 hi havia això, els Balcans, i en l'antimilitarista se'ns venia, se'ns interpel·lava de bueno, què feu ara? Dius, no, és que fa 10 anys que estem explicant i avisant que ja s'està muntant un pollastre de caldero. Vull dir, i no esteu fent res, i no esteu pressionant a qui s'ha de pressionar, i no esteu explicant això, i no s'ha explicat. Llavors és quan hi ha el pollastre gran, la guerra, i ja, doncs això, més crua, doncs quan tu allà, evidentment, dius, ara anem tard. I ho enfocaré amb un exemple que jo crec que també és molt il·lustratiu en quin moment estem. Vull dir, als centres educatius, quan hi ha un conflicte greu de convivència, i greu vull dir greu, sovint s'acaba trucant als Mossos d'Esquadra, perquè vinguin això, a posar ordre, a regular i tal, no? I jo l'altre dia justament em vaig creuar amb una parella de Mossos d'Esquadra fent l'acció sindical, i com que tenim aquesta campanya que després també explicarem que no hi vagin amb pistola a les escoles, que ja no demanes que n'hi vagin, sinó que no vagin amb pistola a les escoles, em deien, clar, és que hi ha un problema, diu, ja, però és que imagina't tu que si en comptes de destinar recursos a la policia els destinéssim a més personal educatiu, és que no caldria, segurament, perquè potser allò ho haguéssim pogut dominar, controlar o anticipar aquest problema abans. I això és el que a nivell macro passa. Vull dir, constantment s'estan armant conflictes, vull dir, alimentant conflictes on clarament, i per això deia, antimilitarista convençut. Per què? Perquè dins del cicle armamentista està clar que al final hi ha una minoria que s'enriqueix amb totes les guerres, amb totes, i ja sabem que és la majoria la que acaba morint. Llavors, això que passa a nivell macro és el que vivim diàriament als centres a nivell micro, de com anticipem i com gestionem els problemes. Vull dir, sobre força. Quan aquesta força, i quan deia també, penso que els conflictes, l'escola és el millor lloc per poder aprendre a gestionar-los, doncs, i passa també com en comunitària, en tot, en la vida, de com no destinem aquests recursos a poder anticipar-nos a totes les discrepàncies que puguem tenir, que n'hi ha, afortunadament, perquè estem vius i cadascú ve de casa seva. Llavors, jo cada vegada tinc més clar com aquests dos modus operandi que l'altre dia els vaig connectar i vaig dir, clar, és que és el mateix, és que quan van els Mossos allà a posar ordre, allà amb l'autoritat, és el mateix que quan estem dient que vagin els cascos blaus allà o enviem uns míssils allà perquè són els que acabaran de... Però què ha passat abans? Qui s'està enriquint amb tot allò? Quins interessos hi ha darrere tot això? Doncs jo penso que si no fem aquesta crítica i aquesta lectura del que és educar per la pau, vull dir, si a nosaltres, infants, adolescents, no s'expliquem el cicle armamentístic i qui s'està enriquint amb tot això, doncs podem fer volar coloms, però ens queda... Però clar, venim de que no podem parlar de política, vull dir, no podem parlar, vull dir que la política està proscrita dels centres i de vegades hi ha molta censura. Mireu, fa 3 anys, quan encara era director, una companya m'ha dit, he conegut a un guerriller, un excomandant de les FARC, que a més està a Barcelona refugiat i que ara està col·laborant en projectes de pau amb la càtedra, amb la UB. I mira, és que em sembla molt interessant, què et sembla si el convidem el dia de la pau, que nosaltres allà a l'escola sempre hem fet? I diu, fantàstic, diu, però les famílies, és que quan s'assabentin que és un exguerriller, diu, bueno, mira, però és un exguerriller, és que difícilment trobarem a una altra persona més vàlida perquè expliqui als infants que allò que va estar fent durant 10 anys potser es podia fer d'una altra manera amb aquesta experiència, no? I ho van fer, però mireu que partim ja d'aquesta por, aquesta autocensura, a veure què ens diuen també, perquè, clar, ràpidament, doncs, pots inflamar ràpid, no? Vull dir, avui en dia, amb un
Twitter o això, pues es guerrillero dando clases en la escuela pública, no sé què, no? Bueno, pues ho hem d'afrontar i és el difícil, perquè malauradament, pues, tenim una societat que tenim molt reactiva també, no? I a nivell militarista, i els discursos de la premsa cada vegada són més militaristes. I la interpel·lació, i aquí és on ens hem de posar com molt ferms, de, clar, que fàcil és parlar des de que tu estàs bé, vull dir que no estàs dins d'una guerra, i dic, sí, però hem parlat abans d'això, d'aquesta gent, què està passant des de fa 10 anys en allà, no? Llavors, jo penso que aquí tenim una feina de fons que és agra, però que a la vegada també és necessària. Bueno, jo estic realment... Jo crec que has tocat un punt clau, no? Que és educar per la pau. Jo penso que és treballar per una resolució de conflictes des de la no violència, utilitzant com a eina primordial les paraules. Que de fet és una de les coses... Quan hi ha conflicte a l'aula, s'opta al final per un sistema, jo diria que de sanció i punitivista, bàsicament. Es treu l'alumnat fora, se l'expulsa fins i tot a casa els dies que siguin, hi ha una sèrie de protocols que s'han d'aplicar i tampoc no hi ha temps ni per haver-los realment pensat prèviament si realment són vàlids o no, una sèrie de situacions. Llavors, aquest és el primer aprenentatge, jo crec, perquè es basa justament per ensenyar l'alumnat en la prevenció dels conflictes. Quan un s'ha barallat, s'ha discutit, s'ha insultat, i això pot passar cada dia, cada dia ens hi trobem a les escoles dels centres, encara molt més complex i complicat en la secundària. Crec que hem de tenir com aquest esquema en el cap, és a dir, a veure, tenir primer un espai segur on les dues parts implicades, l'agressor o la persona que està agredint i la persona que ha estat agredida, i seure a parlar. Per això, primer de tot, hem de tenir això, un espai segur i tranquil. I això vol dir també tenir uns temps, que no pot ser tornar a el que es feia abans de dir dos canalles típiques, perquè s'han barallat al pati i doneu-vos la mà, o fer-vos una abraçada. Com pots fer una abraçada a una persona que t'acaba de donar una patada, per exemple? Per tant, això seria, primer això, tranquil·lament seure i poder parlar-ne. Què ha passat abans? Què li ha passat a aquesta persona abans perquè hagi agredit a l'altra persona? Després, situar el conflicte en si mateix. Primer els antecedents, després situar el conflicte. Exactament com ha anat. Quina ha sigut per tu, en el cas de la persona agredida, el que més t'ha fet mal, que potser no ha sigut físic, potser ha sigut un mal emocional. I després buscant, entre les parts implicades, unes solucions possibles i possibilistes, és a dir, no es pot demanar una cosa impossible i quedar tota una setmana sense pati, perquè això la primera que no s'ho creu és la persona que ho està dient, és a dir, això no és possibilista, no és una solució possibilista. Possibles i que siguin justes per les dues parts, de manera que la persona que ha estat agredida d'alguna forma se senti que l'han restaurat aquella agressió. I si fos possible que les dues parts implicades i que la part que agredeix formi part també d'aquest procés. Si no es pot arribar a una solució possible i justa per les dues parts, el conflicte queda anclat com en hibernació i tard o d'hora torna a explotar. Això és el que està passant amb els conflictes armats actuals. No hi ha... Es parla de causes diferents, múltiples, multilaterals, el que vulguis, de geopolítica, de rearmament, fabricació d'armes cada vegada més potents, però de prevenció no se'n parla. I quan se'n parla no hi ha els recursos suficients per realment poder-los fer arribar abans que aquell conflicte esclati en una guerra, que llavors ja és la violència portada al màxim exponent. Per tant, jo crec que una de les coses que hem d'ensenyar a l'escola seria aquesta, a resoldre els conflictes des del diàleg, des de la paraula i des de la no violència, evidentment. Aquest per mi és un principi bàsic. I aquest és el que pot ajudar també l'alumnat a entendre el que està passant en el món. És a dir, per què va acabar passant el que va passar en Ucraïna, quan estava dient una setmana abans, no sé quan, les tropes estan a punt d'invadir. Però de què esteu parlant? Esteu parlant de la guerra anunciada o esteu parlant de possibilitats de prevenció, que ens podia haver parat?
En el cas de la guerra, del genocidi que s'ha acaparat de totes i travessat de totes, tres coses el mateix, com hauríem d'haver-lo explicat? No pots quedar-te les primeres imatges que t'arriben, que s'intenten sempre dir aquí estan los malos y aquí están los buenos, ¿no? Trencar el binarisme aquest de los buenos y los malos, los que están conmigo y si no estan conmigo estan contra mi, que és aquest discurs d'aquest binarisme de les guerres. Llavors, és trencar això i apostar-hi per realment una veritable prevenció dels conflictes armats, i per això calen recursos, el mateix recursos que calen en els centres. Recursos no únicament materials, sinó també de disponibilitat per fer-ho, perquè tu pots tenir molt clar que això seria el camí i el procés a fer quan es talla o esclata un conflicte, però d'on treus el temps per fer-ho? Perquè això necessita un temps. Primer el temps és respectar el temps de les dues persones que s'han agredit i després per realment tenir una formació per fer-ho, perquè bonament tothom ens podem posar a treballar-ho, però amb una mínima idea clara de per què i quina finalitat ha de tenir. Més enllà del que deia abans, del punitivisme, que és el més fàcil, apliques un protocol, l'expulsió fora. Per altra banda, insisteixo, no hi ha temps, no hi ha aquests recursos. Avui, quan una de les coses que es demanava en la manifestació d'ensenyament és la baixada de ràtios, amb una classe, amb una aula de 30 persones adolescents, és molt difícil disposar de temps, a més, tant canvi de professor que hi ha, a buscar-hi aquests espais. És que no existeixen. No sé que sigui una persona que voluntàriament ho tingui clar i que vulgui fer-ho. I per això jo crec que educar per la pau s'ha de fer també considerar-la com un eix transversal i des d'aquí les perspectives amb què pots treballar, no com una cosa més allà, com un bolet el dia 30, com una classe, una tutoria, una cosa aïllada i momentània, sinó que afecti, que travessi totes les matèries perquè es poden. El Toni deia, hi ha un munt de recursos dels que poden treballar sense que tu hagis de destinar-li una hora de tutoria a parlar d'educació per la pau, perquè llavors és un bolet. És allò que està present però alhora està absent i que no acaba realment traspassant i fent canvis, que és el que en definitiva volem. Vull dir, si estem parlant de tot això avui aquí, pensem per què ho estem fent, perquè en el fons el que volem és transformar i canviar les coses perquè el que ja no ens agrada, perquè creiem que no és just. No és just i perquè s'està desmuntant el planeta per totes les bandes. I per tant jo crec que aquest és el camí. Primer, considerar que això és importantíssim, que no és un bolet més que és igual, ja passarà, sinó intentar que realment el tema de la resolució dels conflictes sigui això, el pas previ perquè l'alumnat pugui entendre el que passa també en el món, i després això, pensar-lo que no cal treballar-lo com una cosa més que ens suposarà una hora i ara d'on tregui, em preparo. No, és que tu pots estar treballant, per exemple, història, perfectament, geografia, matemàtiques, a partir de, jo què sé, matemàtiques, quan parles, per exemple, del rearmament i les quantitats immenses de diners que s'aboquen amb això. Pots estar treballant l'àrea d'història, l'altre dia em mirava i llegia que en els llibres d'història de secundària es parla de la Primera Guerra Mundial, la Segona Guerra Mundial, el període d'entreguerres, guerra contra el terrorisme, i no es diu altra història. I què ens falta? Ja veiem, la història, si la mirem, està plagada de noms i biografies de generals, dels guerrers que són en definitiva els que han destrossat el planeta i han massacrat a la població civil, i en canvi no tenim un altre aspecte que jo crec que és important tocar, referents justament d'això, de desobediència civil, de resistència no violenta. Ara que he fet menció de la 1325, en els llibres de text, les que esteu treballant a l'aula, alguna ha llegit que estigui incorporada al parlar de la Primera Guerra Mundial, per exemple, ha sentit parlar de la primera Lliga Internacional de Dones per la Pau? Estan els llibres de text. Les coneix? No. Per què? Perquè això és un exemple del que estem dient, no? Educar per la pau i la no violència. Dones en la Primera Guerra Mundial que van travessar diversos països que es van ajuntar demanant el fi de la guerra. Doncs això és un altre aspecte dels que cal incorporar. I aquí també, clar, evidentment, el compromís que s'ho-pregui l'administració, perquè si no queda això, com el paper. Pots estar tot el paper, la normativa ja ve donada, però en el fons no hi ha res. I això crec que són els elements que sí que realment poden portar
a transformar i a canviar les coses, que hi hagi també aquests referents de les persones que han estat treballant incansablement, que treballen també dia a dia per intentar que la resolució pacífica dels conflictes, les mediadores en els processos de pau, visibilitzar-les, quan arriba el dia 30 tothom coneix el Gandhi universalment, però ningú ha sentit parlar mai de la Berta von Sunder, que va ser la primera dona Premi Nobel de la Pau. Totes aquestes coses són les que hem d'anar actualitzant, perquè els conflictes, és veritat, són molts i cada vegada són més complexos, però l'educació també canvia, i ha de canviar també a partir d'aquestes petites passes. Toni, què t'estaves apuntant? No, que no hem d'oblidar que estem en el capitalisme més salvatge i més. Vull dir que de vegades, quan expliquem les coses, és com si tot això fos caprici de quatre i no forma part d'un sistema econòmic que impera tot el món avui en dia, no? I que té tot molt ben muntat, malgrat està fet de trossos de tothom, perquè el capitalisme són totes i tots, i llavors està fet de tothom, no? Però com és un rodell que ens avassalla, no? En aquestes petites coses, no? Que sembla mentida, no? Que la història està feta, no? La història publicada està feta, no? D'aquestes biografies que tothom sap que és Montgomery, tothom sap que és Patton, però després no coneixem la realitat d'aquesta gent que va arriscar, van morir, no? I no posar la seva vida en joc. I no només en el passat, sinó en el present. Vull dir, només heu de mirar, per exemple, quantes notícies de desertors n'hi ha avui en dia. Vull dir, està havent una fuga de desertors a Ucrània i a Rússia brutal, i ningú en parla. Una excepció. Fa 2 setmanes van trobar 2 nois ucraniesos encara que anaven amb tot l'equip de combat de l'exèrcit i se'ls van trobar perduts a l'estació del nord. I allò va ser la notícia, no? Vull dir, la notícia va ser que se'ls van trobar, no? I ja havien marxat, no? No què fan allà i si pot ser una miqueta una punta de llança del que realment està passant allà, no? I no va investigar ningú de què està passant realment amb aquesta gent, no? I no se n'en parla, vull dir, estan invisibilitzats. I no és casual, i no és casual perquè qui tenen el control dels mitjans de comunicació són els que són i al final es construeix un relat que ens avassalla, no? Llavors, jo sembla que siguem com les locas, los locos, ¿sabes? Los de siempre. Que sempre estem contra tot, no? No, és posar la mirada en un altre lloc, no? Que, a més, no és minoritari. Vull dir, estem parlant de milers i milers de persones que estan invisibilitzades, no? En aquests temps de conflictes que sembla que tant interessin i que tant importin, no? Aquí donem la veu, no? Aquí estem donant la veu, no? Els analistes militars que expliquen ara aquesta batalla, ara si mouen 10.000 cap aquí ja veurem què passa, no? I hòstia, potser m'interessa saber què està passant realment allà, com està veient la població civil allà, a Rússia, el moviment de resistència a la guerra, que és brutal, i n'hi ha milers, desenes de milers de persones tancades a presons, per només estar a una manifestació, no per fer res, sinó per anar a una manifestació. Directament són agafats i es fiquen 3 mesos a la garzola, després es deixen anar. Vull dir, imagineu, poseu-vos una miqueta en context, no? Vull dir que estàs aquí i dius, vaig a la mani, no? I no saps si tornaràs durant 3 mesos o 4, no? Perquè estàs atentant contra el teu país, no? Dius, i aquella gent hi torna, Vull dir que... I no posem l'accent aquí. Per què? Perquè és un relat perillós. És un relat perillós perquè, home, això s'encomanarà aquesta resistència. No ja només a nivell intern, sinó també, fixeu-vos-hi, aquí. Vull dir que aquí també ho podríem veure des de la distància. Doncs ni això, no hi ha fissures en això. Vull dir, i llavors és com molt brutal, no? Vull dir, jo quan ho penso, hosti, no? Sí, perquè bàsicament això està passant també amb jovenets jueus a Israel, que s'estan oposant a que els envien al servei militar, que tenen molt clar que el de Gaza és un genocidi, i també sabem que a Ucraïna, que hem donat tot el suport del món, sabem que les famílies estan traient els xavals quan fan 14 i 15 perquè saben que si no els enviaran, perquè a Ucraïna efectivament s'estan acabant també els recursos i els homes per anar a la guerra. I llavors les famílies estan traient discretament els xavals justament perquè arribada l'edat no els envien a la guerra. I tot això, efectivament, no apareix enlloc. Però, a més, continuo dient el que voleu, que és el que esteu fent, però només una cosa, no penseu que és superimportant
com fer un pas endavant justament ara a nivell educatiu, quan ja a nivell europeu, just en aquesta onada militarista que estem tenint ara a nivell d'opinió pública, cada dia ens està explicant els mitjans que un país europeu està recuperant servei militar, està obrint un servei militar. O sigui, sembla que l'onada ens porta cap aquí, no? O sigui, justament tu que vas anar a un judici per ser submís, que vam viure tot el tema de l'obligació de consciència, que semblava un tema tancat, però s'està reunint. I llavors, bueno, amb la nostra joventut, amb els xavals, que ara des de l'ESO i cap la possibilitat que un dia això torni a ser un tema obert, jo penso que és un moment precisament molt important ara que parlem de totes aquestes coses. I tant, jo per això abans feia esment una mica del tema dels mitjans de comunicació, primer per la invisibilitat que hi ha de totes les estratègies de no violència que hi ha en tots els conflictes. Poques, perquè moltes estan perseguides, amenaçades, les companyes amb les que hem pogut tenir contactes russes estan tancades per por de sortir, fins i tot una amiga nostra, quan li vam enviar un correu per explicar, per demanar com es fa, destrueix el curs, la por és tremenda, això parlen de Rússia, però això passa en altres llocs, la poca resistència contra la violència del seu propi país està segrestada d'alguna manera i invisibilitzada per descomptat, però també ho és de l'activisme nostre de carrer, també està invisibilitzat. Quantes notícies veiem a la televisió d'algun acte que estigui fent una reflexió per contrarrestar tot l'altre que s'apoderen els mitjans. Dones per Dones fa, des que va esclatar la guerra d'Ucraïna, a part que venim d'anys de desobediència i de resistència, 3 anys plantades cada dijous de mes, ara només ho fem el primer dijous, però abans era cada dijous de cada setmana, cada mes, plantades a la plaça d'en Jaume durant mitja hora en silenci, amb una pancarta que té més de 20 anys que posa feministes contra les guerres. Ha sortit en el mitjà? No. Per què? Doncs perquè no interessa. Primer perquè som les 4 xalades que sempre estem en les portes, i per què, no? I som dones totes, a més a més. Però a banda d'això tenim, per l'altra banda, el gran poder que tenen els mitjans, que estan contínuament amb les imatges que ens han ofert tant d'Ucraïna com de Gaza, que són imatges que podríem pensar que estem veient una pel·lícula bèl·lica, no? Què fan? Doncs què ho fan? Posen unes imatges de terror per inculcar la por i que confonen més que no informen. Al final et quedes amb una imatge que no és que distorsiona la realitat, perquè allò és real, però són unes imatges que en aquest cas a més són les que ha permès a l'estat d'Israel, perquè des de dintre, si hagués estat pels periodistes o per la mateixa població civil que ho ha filmat, allà no entrava ningú ni entra ningú tampoc. Llavors tot això no permet que hi hagi això, un contrast, que hi hagi una reflexió en profunditat, perquè realment per educar amb una educació reflexiva i crítica del que ens envolta. I ara, el que tu comentaves, efectivament, cada cop llegeies, em sembla que ha sigut avui que llegia les notícies les llegia d'algun lloc, tota la llista de països que cada vegada més s'estan afegint a la incorporació de l'obligatorietat del servei militar. Jo recordo l'època de la insubmissió, efectivament, Antoni, i les feministes antimilitaristes que també eren insumises i ens vam ajuntar, diguéssim, que vam estar junts amb aquest activisme. I és alarmant, totalment alarmant. Però és que per nosaltres també, i ara ja som la plataforma Desmilitaritzem, quan se'ns fa que anem al saló d'ensenyament, jo sé, des del 2008, veus, quina memòria, un més jove té més memòria que jo. Des del 2008 estem demanant a la Fira de Barcelona, al Consorci, que sisplau no, perquè és que ja no es tracta d'exigir un dret, i és que marxin a l'exèrcit espanyol del saló d'ensenyament, perquè allà sí que s'està adoctrinant. Allà és un espai de reclutament dels xavals i les xavales, per mi això encara és pitjor, tots dos, tant si nois com noies, és horrorós. I cada any estan allà i no hi ha manera, és igual, no fan ni cas. Home, com de fer cas, si és que és intencionadament, vull dir, això no està perquè, és igual, ja saben que vindrem, que serem els 4 de sempre, que estarem traurent la pancarta, que et demanen prèviament els medidors dels Mossos, serà pacífic, oi? És tot tan de
demencial, tot plegat, que penses, però no ho enteneu res, no ho entès res, no sabeu per què nassos estem aquí, no sabeu per què us ho estem demanant. I quan parles amb la canalla, hi ha de tot. Hi ha canalla que empatitza, que rep aquest suport d'empatia quan li dones el manifest, quan li dones una sèrie, no? I s'ho llegeix, i d'altres que diu, però és que si no vam nosotros a la guerra, ¿quién nos va a defender a vosotras? No, vull dir, no, és que aquest és el discurs de sempre, no? D'aquí ve la fòbia aquesta que de rearmament, no? Perquè la por de que els altres, no? Vull dir, és que és aquest el principal discurs, no? Que fa que al final acabis dient, potser sí que els exèrcits són necessaris, no? I ja no es qüestioni més, no? I això és el que rep la nostra canalla. Això li ajuntes tot aquest pensament de l'ultradreta, que també es va filtrant, també, com tot aquest poderío que tenen, i llavors estem amb això, amb el perill que torni a introduir-se aquí aquesta voluntat. O sigui, tu per una banda estàs intentant desarmar aquest discurs de les guerres i del militarisme, i per l'altra va avançant tot això, de tots aquests països que a més no li han tingut mai servei militar. I per què? La pregunta és per què? Perquè cada dia t'ho estan dient, és que si no et defenses, que si no tens un exèrcit, qui et defensarà? Doncs parlem d'una altra mirada, parlem des d'una altra perspectiva, parlem de quina és la seguretat realment per la població civil, perquè ara ja no hem de parlar de danys col·laterals. Clarament no són danys col·laterals, clarament són assassinats de població civil en les guerres. I aquí és on jo crec que encara, com a educació per la pau, jo crec que és un dels elements més importants en els que s'ha de continuar treballant. Toni, només que afegir el que deia ella, que el tema de demanar que la fira i el salvar l'ensenyament no sigui l'exèrcit no només és que ho demani un col·lectiu de mestres, és que està aprovat al Parlament, una resolució al Parlament majoritària de tots els grups parlamentaris que diuen que això s'ha de fer i no és formal. Sí, la moció 55, sí, vale. El que deien de les normatives, no? Vull dir que sí, total, estan prestant terceres, no? Jo amb això de la mili, clar, nosaltres els insumissos, primer, vam dir, l'han suspès, la mili no està abolida, la mili es va suspendre el 2002, simplement. Després, mai ho van celebrar, i no van celebrar, tot i que 10 anys abans mai ens haguéssim pensat que acabaríem amb la mili, però si no ho van celebrar mai va ser perquè l'objectiu continua sent acabar amb els exèrcits. Això també és com posar també... Llavors, què passaria si tornés a haver-hi mili aquí a l'estat espanyol? No ho sé, la veritat és que no ho sé. El que sí sé és que al 98, 99, quan encara la mili estava en marxa, hi havia un 50% de desertors, és a dir, desertors de gent que no s'incorporava a les casernes. Vull dir que no eren objectores, sumi, no eren res. Simplement era gent que vist lo vist, no hi anaven, i òbviament ningú els anava a buscar, perquè ja també ho sabien, un 50%, són xifres que no s'han fet mai públiques, però que estan allà. Llavors, jo no sé si aquí tenim aquest auge de l'ultradreta, però bueno, l'Abascal no ha anat mai a la mili, vull dir, saps? Vull dir que també és un rotllo però després... Sí, bueno, però no significa... No sé què passa. La guerra comença aquí. Sí, però també has d'anar, Vull dir, comença aquí, però... Però van nosaltres. Sí, que és alta, no? Després amb això del Saló de l'Ensenyament també, clar, portem això, quasi 20 anys, anant-hi com qual dia de la marmota, vull dir, no només a Barcelona, sinó a Lleida, a Valls i a Girona, no? I és curiós com la institució una altra vegada està de part teva, perquè tu quan parles amb el Departament d'Ensenyament te diu, no, és veritat, però és que la fira és un lloc privat, no podem fer res, però si tu estàs organitzant aquesta fira. Ja, però és privat, això passa a Barcelona, a Valls passa el mateix, a Valls va aprovar una moció que demanava que no hi anés l'exèrcit espanyol a la Fira d'Educació de Vall de Valls i, clar, ho organitza una entitat privada, l'Institut d'Estudis Vallencs. Com parles amb ells, te diuen, si no els convidem, però és que es conviden i llavors no els podem dir que no. Llavors, a cada fira te vas trobant com tot un catàleg d'excuses al final, de dir, home, no sé, potser us heu de plantar i potser heu de dir alguna cosa, però és aquest pas que és, no, sí, total, què hi farem? Si després hi ha gent que s'apropa, tots aquests que van i, doncs clar, aquí l'última edició ja van portar un avió, aquests de l'exèrcit, un avió dins allà
de la fira, saps? Pues clar, hi havia unes cues de por allà per pujar a l'avió, saps? I que dius, clar, crida l'atenció un avió de combat allà, no? Llavors és un tema que és complicat. Desmilitaritzem, clar, sí que estem una miqueta com pensant que no només hem d'estar en aquesta batalla, lluita del saló dels temes, sinó més en la quotidianitat també, no? I en aquest sentit, per exemple, hi ha el tema que us dèiem abans dels Mossos d'Esquadra, dins de les escoles i instituts, com en aquest primer que us he explicat, de com quan hi ha una situació molt conflictiva en un centre es truquen i venen i llavors fan de forces de paz i allà els salvadors del pollastre, no? Però hi ha una altra part molt més civilina, que és que els Mossos d'Esquadra tenen tot un programa educatiu des de l'any 2008, justament també, en el que fan tallers de tot. Jo dic, un dia faran tallers de cuina també, perquè ara riem, però us dic una cosa, l'any 90 els insumisos vam dir els vales d'objectors de consciència, que es donaven un vale per gastar-se en roba, s'acabarà donant el Corte Inglés i tothom va riure. Als 2 anys el Corte Inglés donava els vales de la roba dels objectors de consciència. Vull dir que rieu, però recordeu-vos, hi haurà un dia en què Mossos d'Esquadra faran un taller de cuina també a les escoles, si no el tens. I no soc gaire pitonis, soy jo. Llavors, fan tallers de tot, i quan dic de tot dic d'internet segura, de violència machista, de seguretat, òbviament de trànsit, de moltíssimes coses. Ho dic com a posem de causa, perquè a mi els primers directors venien el 1, 2, 3 de setembre, una patrulla de Mossos d'Esquadra, i me venia amb un catàleg de tot de tallers, un catàleg extens, no tria, perquè venen gratis, a més. El que vulguis, i et venen gratis. Escolta, és l'única activitat quasi que és gratuïta dins de les escoles. Llavors, clar, la gent diu, mira, que vinguin a fer de segura, clar, que vinguin. I això fan des de I3, l'antiga P3, l'antiga preescolar més encara, a això. Batxillerat no sé si entren també, no m'estranyaria. Llavors, des dels 3 als 16 anys, vull dir, constantment, cada any, la canalla de Catalunya, en general, perquè malauradament és un tema que està molt extès, doncs va una part de Mossos d'Esquadra i els explica alguna cosa. En aquest explicar, sovint no és el més important el que es diu, que també, sinó el com i qui ho fa. És a dir, tu dones 2 persones amb un vestit policial, amb una arma i amb una autoritat que, clar, que tu veus que allà, i on el discurs, malauradament a més, perquè podria ser fins i tot en una policia democràtica, podríem pensar que, policia de proximitat, jo què sé, podríem imaginar-nos moltes coses que no acaben passant, doncs jo he hagut de presenciar, i a més moltes altres companyes m'han dit també, sovint és, ¿quién es el malote de la classe? I aquest que acaben assenyalant no és qualsevol, acostuma a ser el Mohamed, acostuma a ser qualsevol, que a més acostuma a estar racialitzat. I jo he vist com les posaven, com li posaven les manilles. Això passa, ens podem posar aquí ara, sí, impacta, però passa. Hi ha fotos, més. Vull dir que això està passant. I això, malauradament, està molt normalitzat, massa. Per què? Perquè la mestra es troba en una situació que diu, bueno, són els Mossos, jo què li he de dir, jo, el que sé, i no confrontem, no som capaços de dir-li, perdona, però això no ho pots fer. I a mi no pots dir qui és el malot de la classe, segon, no li pots posar unes manilles, de què estem parlant, no? Però forma part d'aquesta cosa de la política, de la crítica, de posicionar-nos, no? I, clar, és l'autoritat, a més, no? Llavors hi ha tot un aprenentatge de què és l'autoritat que es va construint. A I3 porten uns cotxes per dibuixar, a I4 els cotxes ja s'han de muntar, i va posant la complexitat, no? Però ens trobem que això és quotidià. Què passa quan nosaltres parlem amb el Departament d'Interior, des de fa anys, perquè ja no en parlem més, i els diem el mateix que heu fet vosaltres. Aquesta ala, el mateix. Perquè diuen, home, no, això, i a l'ensenyament ja no us dic, ala, no? I quan parles i dius un inspector, te diu, home, no. Vull dir, per què? Perquè hi ha una distància tan gran entre el que passa realment a les aules i el que es pensa alguns que passen al món educatiu, que és enorme. Llavors, si nosaltres no construïm una crítica i no som crítics en dir això no pot passar, doncs continua passant i es normalitza. I això és el pitjor que ens podria passar, perquè va construir-se tot un discurs que normalitzes.
Què passa quan això ho aboquem a un claustre? Aquest debat, i als claustres tenim gent de tot, i quan tu el planteges, el que acostuma a passar és que hi ha la germana, la dona, el nòvio d'un mosso, o el cosí d'un mosso. Llavors és, home, no, però el meu cosí, el meu germà, això no ho faria, això no... I no és un tema personal. Per què? Perquè entra enllà en què estàs contra algú. No, jo no estic contra tu. Jo estic criticant això que està passant. Això no pot passar. Doncs, el Departament d'Ensenyament el que té clar és que quan tu li dius, te diuen jo no li puc dir a una parella de Mossos o a un cap d'una comissaria que ho deixin de fer. En aquest cas, que deixin de portar armes. Per què? Perquè hi ha tota una escala de comandament que si no ve de dalt, no baixa. Què ens deia Interior quan parlàvem el 2010-2011, quan encara hi havia iniciativa que tenien la conselleria? És que jo no li puc dir a algú d'Interior perquè si tu ets el cap del Departament d'Interior, saps? Els Mossos. Saps? Els Mossos, quan li haguéssim topat, doncs el mateix. Llavors, hi ha un tema d'autoritat de que si no fem que les escoles i els instituts siguin un lloc blindat en aquest discurs, però no perquè siguin més xulis que res, sinó perquè qui s'encarrega de l'educació d'aquella canalla són els mestres i les professores, no per res, sinó que ells tenen l'autoritat a comissària, però nosaltres la tenim, la responsabilitat dels centres. L'altre dia, quan explicava i deia un mosso que això d'entrar la pistola amb l'escola i tal, em deia clar, és que imagina't que ara entra aquí una persona armada i se lia a tiros i jo estic aquí sense pistola. I jo li vaig dir, home, potser són les mateixes possibilitats que algun nen tingui un trastorn o no cal, vulgui investigar amb la teva pistola, l'agafi i se munti alguna cosa. Vull dir, potser són les mateixes possibilitats baixetes, no? Doncs, no sé, no em la tiris com a excusa, saps? Perquè és que estem en un món de dir, és que explicar mil locals, no? Bueno. No, és un tema que preocupa i preocupa. Jo també ho he viscut i a més venir a una classe de primària a explicar educació viària amb les pistoles, com comprendràs, les criatures estaven més fixades on estava la pistola que no que estaven explicant, que sortia a les 5 de la tarda, a les 4:30, travessaven per on volien amb el patinet, o sigui, imagineu. No, a mi el que em preocupa realment és això, no? La importància que continuen tenint l'estament militar en el nostre país i en els altres m'imagino que també, i en què s'ha fundat o s'ha fonamentat, no? La imatge és aquesta, la canalla ve a una persona amb aquesta vestimenta del traje militar, l'uniforme, el que sigui, i desmunta i desautoritza totalment l'autoritat de la tutora o del tutor que estigui en aquella aula. Llavors, quina imatge realment han inculcat aquests senyors que han vingut armats i uniformats en el centre? Que la seguretat passa per ells, que la seguretat passa per les armes. I per tant, si no tenim exèrcit, el d'abans que deia, clar que cal això que hem de continuar formant, sigui l'exèrcit privat que hi ha ara, no sé com funciona el tema, però que també se'ls acaben, vull dir que si no, per això necessiten adoctrinar en el seu ensenyament, i per això al final els països s'han plantejat això del tema de la mili obligatòria. Però en definitiva, el pitjor per mi, el més tremendo és que tu estàs parlant justament de la desobediència no civil, de les estratègies de gent que hi ha hagut, que ha potenciat treballar els conflictes armats des d'una altra mirada, des d'una altra perspectiva, i venen aquests senyors i t'ho desmunten tot. T'ho desmunten tot, perquè el que ells fan en una hora, al final el que els ha inculcat, no, xavals, aquí el que compta soy yo, que soy el macho alfa, és igual. I la trampa pitjor per mi encara va ser quan un cop es va desmuntar el que era la mili obligatòria, era la gran gesta, no sé si en aquell moment hi havia el PP o el PSOE, és igual, que les dones es podien incorporar a l'exèrcit. Això ja va ser el remate. O sigui, no teníem prou amb els machos alfas que van a defender-nos, que la igualtat d'oportunitats, les dones poden ocupar tots els àmbits laborals de la societat, com no l'exèrcit. I aquí això va ser la trampa. D'aquí que, clar, quan vas al seu ensenyament i reparteixen els paperets i tal, no sé qual, clar, quedes encara molt més ferida de que les nenes també diguin no, a mi, jo me gustaria també anar a l'exèrcit.
i llavors que es diu, bueno, tot això com ho entones, no? I bueno, jo crec que no es queda més remei doncs això de continuar treballant amb el que creiem i ojalà que hi haguessin més centres que realment trenquessin la barrera aquesta de la certa censura, no? que està por ahí, no? Com una ombra, i que realment es convertissin en centres desobedients, transgressors, digueu-li com vulgueu. Que clar, la institució, clar que et diu amb la lletra petita pot dir que vulgui, però en el fons ens posarà totes les traves possibles, perquè aquest tipus d'educació que estem parlant, l'educació per la pau, la coeducació, el que està fent és intentar crear i educar en el pensament crític, i això és el pitjor que li pot passar a un sistema estructural militarista i patriarcal, que la gent pensi, perquè si penses provoques canvis. I llavors provocar canvis en una societat vol dir que alguns es quedaran sense els privilegis que fins ara tenen. Portem una hora parlant, vale? Vull missatges positius, per tancar una mica i donar-li pas aquí a l'auditori, però bueno, vosaltres resistiu, desmilitaritzem. Hi ha hagut moments en què, com a mínim, aquestes manifestacions que hi havia al sala d'ensenyament, com hi havia menys gent, ara torna a haver-hi una mica més de convocatòria. A les mans de Palestina, a les últimes crides, hi havia molts estudiants, hi havia molta gent jove, hi ha hagut acampades de joves a la universitat que han arrencat compromisos als rectorats. Vull dir que crec que sí que hi ha, com a mínim, alguns elements positius de tot això que estem parlant, tenint en compte la complexitat del sistema educatiu, la complexitat de tot plegat, de les diferències que també hi ha entre els pares, els sindicats, els centres, el departament, vull dir, tenint en compte que el sistema educatiu cada dia està a la premsa ara, vull dir que té una tensió per lo bo i per lo dolent. O sigui, estem parlant tot el dia d'educació. Fa uns anys els pares i les mares deixaven allà les criatures i ja. I avui és temaco. O sigui, avui hi ha tota una generació de pares que estan a sobre de l'escola i que a més es comprometen amb Palestina, que munten organitzacions de profes i de famílies que estan donant suport a famílies que desnonen, vull dir que estan havent iniciatives a les escoles molt interessants. Llavors, podem parlar de coses positives que estigueu veient, que tenint en compte que la crítica al sistema no s'ha quedat claríssim. Però bueno, no? O sigui, què coses a vosaltres també veieu que dieu, bueno, podem tenir en compte que tot és molt complicat, però que sí que veieu que funcionen, que us animen també a vosaltres a continuar. Bueno, a mi... Tu que estàs en el centre, que jo no estic en l'aula. No, a mi una cosa que, per exemple, sí que penso que és aquesta... Hi ha infinitat de gent petita fent coses grans a molts llocs. I això és una cosa que de vegades no som prou conscients de què està passant, perquè estem de vegades molt focalitzats en les coses grans, però vull dir, jo puc dir que hi ha moltes AFAs que estan posicionades, que fan les seves propostes, que fan els seus tallers, hi ha gent que fa encara coses més grans que s'uneixen i fan com Famílies per la Pau, vull dir que jo a mi sí que hi ha un pols, un batec que està present en general a la societat, vull dir que això és veritat, vull dir que quan pensem que no estem mobilitzats, que no és que... Bueno, és que potser no és la gran mobilització, com de vegades ens hem tingut en moments, com la guerra d'Iraq i tant, però sí que hi ha com una multipresència en llocs petits i que fan xarxa, i que per mi és el més important també, perquè al final amb qui més fàcil és entendre més, amb qui puc estar en contacte quotidià i puc compartir coses i altres amb les que discutir-ne, però construir xarxa social i comunitària. I jo penso que en això les escoles cada vegada més estan més obertes, vull dir, són espais més oberts cap a les famílies i cap a fora també. Jo en això soc molt positiu, perquè de vegades te conviden de llocs i vas a llocs que dius, no, aquí estan fent això, i quina passada, i està passant. Després, quan vols fer com una cosa com més gran i tal, doncs costa més, perquè, no sé, costa mobilitzar-se, anar cap aquí, anar cap allà, però sí que hi ha molta gent
fent coses molt importants i interessants en llocs diferents, i a més en el territori, perquè de vegades perdem també, vosaltres esteu a Esplugues i sou metròpoli, vull dir que sou part de la Gran Barcelona, però jo que vinc del Penedès, per exemple, hi ha cosetes AFAs que dius que fan coses superinteressants a nivell comunitari, que per mi el comunitari és que ja és antimilitarista, és el que facilita que quan tinguem un problema sigui fàcil poder entendre saber què ha passat, perquè allò no vagi bé. I jo, per mi, és un dels grans valors que en aquest temps de treballar, jo penso que és un treball molt global, molt plural, de moltes parts de la societat que fa, i que penso que li hem de donar nom i l'hem de denominar, perquè el que passa és que moltes vegades no el valorem. Vull dir, a la meva escola, per exemple, hi ha una cosa que es diu va de roba, que és que la roba que és per a l'escola, la roba que li sobra, la posa, hi ha una gent de l'AFA que s'encarrega de posar-la, netejar-la, tal i qual, i la posa a disposició de qui vulgui. I allò em sembla brutal. Hi ha gent que dedica temps de la seva vida a recuperar roba, gent que ja no la necessita, i que vagi qualsevol persona a agafar-ne. Això és antimilitarisme, això és pacifisme, això és construir una societat diferent a la que volem, que es manega només amb diners i amb aquesta mirada economicista. I jo penso que l'hem de posar molt en valor, perquè forma part del món aquest que volem i que estem intentant construir. Sí, jo perfecte que siguis optimista i també hi estic d'acord. El que passa que jo no estic, en aquest moment jo no estic dins de l'aula, jo em moc més pel carrer, com aquell que diu, i per tant en l'activisme de cada dia. Si ho veig des d'una altra perspectiva, que em costa més de veure les petites passes que sé que es fan. I és veritat que, mira, quan veníem cap aquí a Montoni dèiem, parlàvem de les manifestacions, de si hi ha relleu jove, de la generació meva, si hi ha gent jove darrere, tant a l'activisme, sigui contra l'antimilitarisme, les guerres, o fins i tot en el cas d'ensenyament, i a més que hi ha molta gent jove en aquests moments, sobretot en l'ensenyament, però hi ha tota una generació d'ugues que s'han jubilat en els últims anys. Però jo crec que el que falta és com trobar l'encaix. No hem sabut o no hem pogut, per ambes bandes, tant per la part jove com per les que no són tan joves, de trobar aquest encaix. I és veritat que, i per tant, que és el que seria l'important, que hi hagi un relleu, perquè abans que jo hi ha hagut tota una genealogia de feministes antimilitaristes, les que jo m'he nutrit, de les que jo he après moltíssim, i això és el llegat que ens agradaria transmetre a la gent jove. Jo crec que hem de canviar les maneres de fer, les maneres d'estar present en alguns espais, perquè si no ens veuen com, bueno, això que vosaltres esteu fent ja està fet, no? I les seves maneres són unes altres, i hem de saber això, les seves maneres, que no tenen per què ser les nostres, o sigui, anar a una manifestació o anar a una pancarta determinada o plantar-te en silenci contra les guerres, doncs igual amb elles no representa i ho sap, però ho fan d'una altra manera. I aquí és on hem de buscar aquest encaix de relleu generacional. I efectivament, jo crec que una de les coses que he aconseguit al tema del genocidi de Gaza ha sigut la capacitat d'articular tant a nivell generacional com a nivell de diferents temàtiques, perquè les manifestacions, concentracions, veus en multitud de gent jove, efectivament, com el que s'ha mogut a les universitats, però gent de totes les edats, a més i de totes les procedències, del món sindical, del món dels moviments socials, del món de l'ensenyament, perquè Gaza ha sigut el mirall, deu dir la samarreta, jo crec que si superben trobar la frase aquesta, Gaza es fa de mirall, o Palestina es fa de mirall, ens ha posat de relleu que no cal anar necessàriament allà on està la guerra, perquè la guerra la tenim al nostre costat. La tenim en situacions de desnonament, de la població migrada, de la situació dels CIES, de la pobresa, de la precarietat laboral, del racisme, i en definitiva capitalisme, racisme, imperialisme, militarisme. Això ens ho ha posat aquesta situació del genocidi davant dels nostres ulls. I jo crec que això és el que fa també que tota la gent que es mou, tota la gent que ve als centres, Famílies per la Pau, les AFAs, etc., tot això suma. I aquesta suma és el que farà que continuem creient que la pau és possible i que les guerres són evitables. I jo necessito creure que és així, perquè si no quedaria a casa.
I això que estem fent avui és educar-nos per la pau totes juntes, també. Vull dir que, efectivament, tot això suma i aquestes jornades formen part d'aquesta autoeducació social que s'estem fent. Parlen vostès, volen saber alguna cosa d'aquests dos, d'aquest senyor, aquesta senyora? Qui vol preguntar alguna cosa? Té un micro, veig, perfecte. Vinga, va, aquí, la primera sempre costa, però després, vinga, vostè, va. La primera sempre costa, però vinga, arrenquem. Per cert, d'on és vostè del Penedès? Estic treballant a Juncosa de Montmell. Ah, molt bé, molt bé. Dic que no sigui de Vilafranca, de Sant Sadurní, no? Els problemes, solucions. Si els professors no es poden dedicar a fer segons quines coses davant d'un conflicte, intel·ligència artificial, d'aquí 2 mesos sortirà un robot magnífic, humanoide perfecte, que tindrà el mateix aspecte que la senyora Vicky o el senyor Toni, exactament igual. I quan la senyora estigui esgotada i marxi de la classe dirà: tu, robot, explica-li a aquests senyors i a aquestes senyores per què no es tenen que esbarallar o per què tenen que tenir cultura de la pau. Després hi ha un altre tema. Això de creure en la pau és com creure en Déu. Pot existir, però potser no. Per tant, és difícil creure en la pau, perquè des que l'home és home, fa 2 milions d'anys, ens hem fotut d'hòsties a manta. El que heu dit tots vosaltres teniu tota la raó i m'agrada molt sentir-ho de persones que no sigui jo o gent de la federació que soc president, que som 72 ONGs, o de la mateixa organització que soc president, que tenim 72 delegats i cadascú pensa el que pensa i tu has d'absorbir. Però és difícil creure en la pau, perquè la gent tenim gent molt egoista que mana, poc altruista, que pensa únicament en el caler, i molta gent a darrere que li llepa el cul. I és difícil, caler. Són multimilionaris, el Trump li queden 2 dies de vida i vol guanyar milers de milions, ja vol preparar el seu fill allà darrere. Estem tots en l'últim relleu, perquè la vida per mi és un relleu. O sigui, quan ets petit agafes un relleu, li passes a la joventut, li passes a la maduresa, estem en l'últim relleu i volem tenir més calés. No podem cedir un pis a l'Ajuntament perquè sigui pis social? Doncs no, a l'Ajuntament de Sant Sadurní únicament hi ha 2 persones que cedeixen un pis social en bones condicions i no apreten els llogaters, una persona i jo. Per tant, dius, hòstia puta, què estem fent? Tenim esperança? Sí, l'hem de tenir, però ho tenim complicat, I a les escoles, jo vaig a fer conferències a les escoles i m'ho passo pipa amb la canalla. I a vegades vaig a escoles on hi ha canalla difícil, que han fet algun acte dur, i t'has d'enfrontar com el delinqüent que tu també ets, o podia ser, davant d'uns xavals que han fet un delicte. I interactues. Perquè clar, si tu ets un cabron, jo també haig de ser un cabron si m'haig de ficar a nivell de cabron, però si ets una bona persona has de tenir agilitat per ser una bona persona. Després un altre tema. No sé si vosaltres heu participat en guerres. Heu participat en alguna guerra? Nosaltres sí. Hem anat a països en guerra i hem participat en petits processos de pau. I si voleu, l'explico. Perquè a vegades tenim cert poder per modificar i una situació que pot provocar una matança, no provocar-la. I potser tu la podries provocar, perquè tu tens un cert poder, perquè has estat 9 anys treballant en un lloc, has fet projectes de molta envergadura i en un moment determinat tu podies fer que 2 comunitats es barallessin. Podies fer-ho i no ho fas. O sigui, hi ha maneres, si una persona vol, de crear pau, però això no crea caler. O sigui, tu no et fas ric si crees la pau, però si crees la guerra sí que crees calés per tu, perquè vens les armes, vens els cotxes, vens els territoris, vens les cases. Si crees la pau, no destrueixes res, no vens res, la gent es tranquil·litza i pots fer coses. I en el tema d'educació, clar, els nens, podem portar nens a conflictes o a països difícils? Sí que ho podem fer, i nosaltres ho fem. Agafem nanos d'ESO i els portem amb els seus pares o amb un tutor a un país com Mali, Burkina Faso, Senegal, Mauritània, Moçambique, els portem cap allà perquè vegin la realitat. Perquè si no veuen la realitat no saben de què parlen. És com fer l'amor o tirar-te en paracaigudes. Si tu no t'has tirat en un paracaigudes, no saps el que és. I si tu has fet l'amor, tu no saps el que és fer l'amor per molts llibres que llegeixis. Tot això és el mateix. Si volem parlar de pau i que la gent ho entengui, hem d'intentar que aquests pares i aquests nens facin un voluntariat en un país del tercer món on hi hagi un conflicte i procurar que tornin. Han d'acceptar, però a vegades ho aconsegueixes. I on els enviem? A escoles.
Les escoles, ho sabeu perfectament, en un país del tercer món no tenen 30 alumnes, tenen 120 alumnes, 130 alumnes, 140 alumnes, i creuen en els professors. Quan jo vaig a fer una convenció a l'escola dic, sisplau, heu de creure amb el professor, i la professora està acollonida. A molts llocs que vaig tenen un professor acollonit o una professora i dic, heu de creure. Doncs a les escoles de països pobres, la canalla creu en els seus professors. No tenen cap oportunitat de desenvolupament, però estudien l'hòstia. Es sacrifiquen molt. I si tu els ensenyes castellà, parlaran, si ensenyes basc, no s'ha d'ensenyar basc, perquè no poden aprendre basc o poden aprendre català i volen aprendre. Què ens passa amb la nostra canalla, que potser hem perdut aquesta il·lusió? Fem un taller amb un nano de Vilafranca, que potser el coneixes, que va ser pregoner fa 2 o 3 anys, que el van fotre a la presó per Tejerbol al Líbano, un voluntari nostre, i aquest xaval va a les escoles i els hi fa somiar. Fem un taller de somnis. Escolta, tu que ets un nano d'aquí, què somies? Curiosament, els nanos d'aquí a determinada edat no tenen somnis. Però tots els nens de les escoles, que hem fet 34 al món, tenen somnis. Tots tenen somnis, tots volen ser alguna cosa, tots lluiten per alguna cosa, però sabem nosaltres que no tenen cap oportunitat de desenvolupament, no hi ha feina. Un salari a Mauritània són 100 euros al mes, o a Mali. Sí, és molt difícil, però ojalà tireu endavant. I si un dia tenim temps, us explicaré un projecte que vaig participar de Pau i lamentablement no es van matar 3.000 persones, perquè sembla ser que el bo és que es matin. Però allà no es van matar, van acabar en pau, que no va servir de res, a l'any següent es van matar. Però en aquell moment va haver pau. I vinga, i bueno, endavant. Vicky, volia comentar una cosa? Com que has dit tantes, però jo només dues coses. Tu dius que si havíem anat a la guerra, i sembla que ho diria. Vull dir, que hi hagués guerra d'aquí, és un tema que ara no vull entrar-hi, però sí que hi he estat en països on hi havia guerra. Jo vaig estar a Zagreb, en plena guerra dels Balcans, i a través de dones, de col·lectius pacifistes i feministes d'allà, va ser impressionant, i la primera impressió que vaig tenir és arribar jo que en ma vida havia vist un soldat armat, els cascos blaus famosos de Pau, que pol·lulaven per l'aeroport, carros de combat i demés. I la segona situació, i a veure per què ho explico, va ser anar a visitar un camp de refugiats a la ciutat de les afores de Zagreb, amb les companyes de Croàcia que estaven donant suport i solidaritat a les suposadament contràries que eren les dones de Bòsnia. I per mi allò és anar a la guerra, un país en guerra, des de la pau, des de la solidaritat, des de saltar les barreres del que suposadament eren les meves contràries. I com elles deien, no són les meves enemigues, són les meves veïnes, perquè Iugoslàvia era un únic territori fins a aquell moment. Per mi és això, aprendre la pau. I en el segon tema deies d'anar a la canalla, portar-los, jo no tinc res en compte, no? Però jo crec que si realment... A veure, la pau és possible, el que passa s'ha de construir cada dia, evidentment. Si no, la pau un estrata serveix per una merda, amb perdó. Però llavors jo crec que és més important ensenyar la pau a la canalla. No cal portar-los a altres països. És que comencem per la situació que viu molt del nostre alumnat, que està vivint amb una inseguretat tremenda perquè no sap si demà els faran fora de casa seva, o la situació familiar, o la violència intrafamiliar que pot haver-hi, les mares amb la violència vicària, unes situacions tremendes que està vivint el nostre alumnat. I per tant jo crec que no cal que vagin, és el que deia abans, no cal que estiguin mirant aquestes imatges de guerra que surten a la pantalla. Quan tu vas a parlar d'aquestes coses a l'aula, no es pot dramatitzar, no és aquesta la via, és justament començar per el que aquell nen o aquella nena té més proper, que és la seva situació, del barri on viu, de l'escola on està ubicada, d'una sèrie de situacions que són per ell insegures, que són violentes, i és per aquí que s'ha de començar, perquè realment llavors sí que podràs dir, mira, aquests nens tampoc tenen una escola, perquè els han bombardejat, però primer comença per la realitat i escoltar què tenen que explicar-nos aquests nens i aquestes nenes dels que tenim moltíssima cosa per aprendre. I la pau comença també per l'escolta dels altres, dels que no són com jo i no pensen com jo, perquè si no aquí, clar, tots ens venim a mar de bé, però el difícil on està? Els que no pensen com jo. I per mi és creure que la pau és possible. Aquest punt de vista també estic d'acord.
Qui més vol fer alguna cosa? Digue'm. Anys enrere, a les aules hi havia més bona convivència entre els nanos. Tenim més 10 anys enrere. Perquè vostè té la sensació de que hi ha molts problemes. Bueno, Les filles amb grans, clar, les 3 coses de la vida pública no passava llavors. I el per què no passava? I ara passa. passen d'altres. Jo penso que hi ha hagut una evolució positiva i és que a les aules no impera la por. I explico, i abans doncs tu, bueno, jo ho vaig viure, vull dir, ara que feies alguna cosa que ara em semblava bé, a mi em queia un calbot. No, tinc 52 anys, vull dir, no soc tampoc, soc gran, però... I si no, vull dir, o te feien fora de classe, o... Vull dir, hi havia, jo crec que un sistema, diguem-li, de repressió sobre les normes més gran. Sí que penso que en els darrers anys, doncs, bueno, doncs la cosa s'ha democratitzat. Vull dir, la vida al centre s'ha democratitzat. Vull dir que, bueno, s'intenta. Què passa? Que és que, vull dir, un nen d'avui en dia no té res a veure amb un nen de fa, no, te diré 20, però no, ni 10. Vull dir, els inputs que avui rep un nen, nena de primària no tenen res a veure, els inputs quotidians, del que li passa a la seva vida, no ja només a nivell d'inseguretats o de falta de... sinó a nivell del que rep cada dia, ni que sigui pel mòbil, per una pantalla. Vull dir, és impressionant. Com es relaciona aquell infant i amb qui? Vull dir, el carrer s'ha perdut. El carrer s'ha perdut en el sentit que quanta gent veieu jugar a la canalla més gran de 7-8 anys. Encara sí que fins a 6-7, potser sí que encara els parcs infantils, doncs potser sí que fan més ús, però a partir de 7 o 8 ja la cosa, potser sí que fan més esports, grups, equips esportius i tal. Vull dir, ha canviat molt la vida dels infants. Jo realment planyo bastant als infants d'avui en dia, Vull dir, no sé, cadascú recorda bé la seva infància i adolescència potser, i potser visc una miqueta això, però planyo perquè realment és molt dura. És que tenir 8 anys i que ja tingues converses de vídeos porno, sí, vull dir, 8 anys, vull dir, no... I fa 2 anys us hagués dit de 10, i fa 4 us hagués dit de 12, però no, ara ja de 8. A més, ho he vist, vull dir, passar-se notes de mira't aquesta pàgina, saps? Vull dir, Pornhub, vull dir, de coses que clar, no estan preparats, no? Llavors, aquí també hi ha una responsabilitat social, perquè clar, com deia la Montserrat, és que tot va cap a l'escola, no? Vull dir, l'encàrrec de l'escola és eduqueu les criatures, no? Que deia Capdevila, però bueno, és que no podem amb tot, no? Perquè la canalla està 5 hores a l'escola, vull dir que tampoc està tantes hores en mans de mestres, després que empiecin a menjadors, això seria una altra cosa, no? Però jo penso que afortunadament estem intentant fer una escola més democràtica, més plural, i on s'escolti l'infant i on l'infant tingui sigui la part important de tot plegat, però sí que penso que ens falten algunes coses perquè això funcioni bé, és veritat. És a dir, de vegades, doncs, bueno, la configuració de claustres, les línies també pedagògiques, la pressió també familiar, vull dir, és complex, però jo també penso, bendita complexitat, també penso, vull dir que jo m'estimo més, vull dir, i a l'escola hi ha moments d'angoixa, però clar, és que ja n'hi havia abans també, el que passa que potser tampoc sortien tant, no? I avui en dia se sap tot el que passa, vull dir, llavors això pot ser una cosa bonica, però també complexitza més encara la solució de tot plegat, no? Però jo m'estimo més tenir-ne una escola cap a la direcció que va, amb recursos i amb més, a nivell de pensament, no? Anar cap a aquesta via, que no tornar enrere a dir no, mano dura i aquí s'han acabat les tonteries i tal, perquè en aquell acabar-se les tonteries penseu que hi havia molta canalla que estava exclosa, vull dir que és que, clar, això no hem parlat també per aquí apuntat també, no? Vull dir, estem en un món que en general és excloent, i el capitalisme és excloent, exclou justament a gent i persones, s'han aprofitat de la feina però t'exclou, i a les escoles abans també passava molt, i l'intent ara és que tothom estigui inclòs al centre, i això és impossible, no, però vull dir que és molt difícil,
perquè jo no parlo a nivell de canalla amb discapacitats o problemes d'aprenentatge, sinó parlo de canalla doncs, amb dificultats econòmiques, de canalla racialitzada, dels guetos que es poden conformar segons els barris, etc. No? Llavors, clar, és un repte enorme, però jo penso que sí que hi ha com l'intent i la mirada de que l'escola sigui un centre, vull dir, sigui un espai d'acollida. Vull dir, per mi, el concepte és aquest, que l'escola i centres educatius siguin espais d'acollida, on anem a aprendre, però a la vegada també anem a socialitzar-nos, anem a estar en contacte amb els nostres iguals, anem a no estar en contacte amb pantalles durant 5 hores, que això sembla una tonteria, però hi ha canalla que quan surten de l'escola ja estan enganxats allà amb tot el que comporta a nivell físic cap a ells, no només intel·lectual o emocional, sinó físic també. Llavors jo penso, si fem que les escoles siguin espais habitables on aprendre i on puguin estar a gust, sense viure amb por també, Seguretat. Seguretat. Llavors, jo penso que la mirada és aquesta. Llavors, clar, quan escolto és que ara sembla que jo sigui un camp pixa, doncs passen coses, però és que és normal que passi. El tema és com les afrontem. Si les afrontem amb por i amb repressió, o si les afrontem amb no és que potser cal una educadora social en aquest institut que ens ajudi a regular els conflictes que estem tenint, o cal una integradora social també perquè aquestes dificultats que tenim amb aquesta comunitat o en aquestes comunitats, doncs trobar una miqueta l'encaix de potser de parlar amb aquest, amb el de l'Església Evangèlica, amb el de no sé què, però bueno, estem en aquesta mirada, no estem apartant-los, saps? Que és el que passava abans, fa 30, 40 anys, no? Llavors, bueno... La robòtica, us pot ajudar la robòtica? Bueno, depèn, la robòtica té les seves coses també. Millor les persones. La robòtica, allò que ha dit la senyora Vicky, de que és que jo no soc especialista en això, en allò, en aquest problema, el robot sí que serà especialista perquè tindrà tota la informació. Per tant, un robot podria solventar... Li faltarà l'emoció, Vila. Podria resoldre aquest problema. En els 3 segons, jo no tinc ni una xarxa social. Intento utilitzar al mínim les pantalles, per tant no hi crec en absolut. A mi tot això de la intel·ligència artificial, quan encara no hem arribat a la intel·ligència emocional que nosaltres tenim i no les hem pogut desenvolupar, l'altre... Però ve a la pastilla, i nosaltres tenim 2 telediaris, i la canalla aquesta 10 o 15 telediaris. O com a l'escola de Sant Sadurní, no tenen llibres i tot el dia amb la pantalla. Fatal. Això és un altre tema perquè a nivell neurocientífic ja està demostrat que les pantalles estan anul·lant el cervell humà de la canalla. Digues. Vale, no, anem una mica paraules perquè... Quan una mica en la línia del que estava plantejant el Toni, el tema de qui educa i com educa la comunitat també, perquè l'escola no és només l'escola, és la comunitat, no? I com respon la comunitat als inputs de l'escola. Primer, els claustres no tots sempre són iguals, cada escola és diferent i cada projecte pedagògic té les línies que té, però la comunitat també ha canviat molt. És a dir, la implicació de pares, mares, entorn familiar ampli cap a l'escola, jo crec que ha canviat moltíssim i a més, no només comunitat, sinó també context social. En el context social hem anat cap a pensaments aquest de la seguretat, etc. I el tema, més enllà de les pantalles, hi ha una cosa que educa, que són els videojocs. I aquí entra la violència a sac. I clar, tu estàs educant d'una manera aquella criatura, possiblement a primària no passa tant, però a secundària passa molt, i surt de l'escola i es passa 3, 4, les hores que li deixis, enganxat a un joc que és el mateix que juguen els soldats dels Estats Units, perquè tenen tot en una pantalla. I llavors hi ha un com es diu, desapego, que no sé com se diu, emocional enorme, i llavors és com si no anés amb ells, no? És allò, a l'escola aprenen una cosa, la comunitat hi és o no hi és, i després ells tenen en aquest temps lliure seu també un context educatiu enorme que no té res a veure amb tot allò que en principi ells són, o elles. Mira, amb això que estaves dient, les guerres actuals són les guerres dels fronts. I no sé si és als Estats Units o d'aquests països,
estaven demanant treballadors, aquests són gènere masculí totalment, per entre els que des de petits o des de molt jovenils havien jugat a les videoconsoles, per fabricar els drons, per saber-los manegar. Això ja està dit tot, és a dir, amb allò que anava dels videojocs, efectivament, no? Tota aquesta canalla que ha pujat amb els videojocs, consoles, no sé què, no sé quantos, són ara els futurs treballadors que treballaran per manegar els drons per matar més persones d'una manera totalment indiscriminada. I efectivament, perquè el videojoc el que fa és que tu seràs el protagonista cazando terroristas o los malvados, tornem a aquell binarisme de no diferenciar agressors agredits, aquest binarisme dels malos o los buenos, sense cap espai diguéssim d'intermitjos. I en tot això hi ha una cosa que jo vaig descobrir fa un any, que és que juguen en línia. Vull dir que... Toni, ho vas descobrir fa un any només. Sí. Perquè no té fills adolescents, està clar. I llavors, clar, ja no jugues tu sol a casa que... No, és que estàs en línia 10 més. I clar, vull dir, això és també... Allà es va compartint vocabulari, forma de relacionar-se, clar, el que fèiem abans al carrer, quan jugàvem al carrer, doncs es fa allà amb un interlocutor, en aquest cas una pantalla i un joc que és matar gent, no? Llavors, per això dic que planyo, saps, molt, perquè realment és difícil, En aquest escenari dramàtic només vull afegir que els estudis el que estan dient respecte a com s'infiltra l'ultradreta en el tema dels videojocs no és tant pel joc, sinó en els xats. En els xats, diguem-ne que hi ha líders que es fiquen allà i que a partir de les converses també recluten gent. Però no és ben bé pròpiament en el joc, sinó en les converses i que són espais de reclutament que s'utilitzen a l'ultradreta per captar xavals. Digui. Sí, di. Hola. A mi m'ha agradat una cosa aquí dintre, on hem parlat dels Mossos, que no em queda clar el que heu dit. O sigui, el de la pistola no s'ha aconseguit que se la treguin. Però si hi ha hagut una queixa de que s'ha fet allò de les manilles o fan això, o més coses que estan malament, això segueix. O sigui, això no és un programa que l'organitza algú. No sé, d'on ve aquest programa que han decidit fer a les escoles? Del Departament d'Interior. I això no s'ha pogut frenar? O sigui, vosaltres heu dit que no s'ha pogut treure allò de les pistoles. Ells van allà amb pistoles, però tot el malament que heu explicat que ho fan, segueixen? O què? Sí. Segueixen? Felicitats. Sí, és veritat. No sé, a mi m'agradaria... A veure si sóc capaç d'explicar-ho, Jo tinc la sensació que potser el que l'escola ha perdut és ser un espai una mica de resistència. De vegades, tot allò que no sabem educar com a societat ho transferim a l'escola. Cada vegada dona la impressió que hi ha més coses que no sabem educar com a societat i per tant les transferim a l'escola. I l'escola no acaba podent optar per fer allò que considera que és valuós per l'escola. Tot aquest esforç de transparència cap a fora, de poder opinar sobre el que l'escola fa o deixa de fer, que jo crec que era un esforç que s'havia d'actualitzar certament, de fa 30, 40, 50 anys l'escola no podia continuar així, però ara vivim en un entorn en el qual dona la impressió que qualsevol proposta ha d'entrar a l'escola i a més ha de ser fiscalitzada. En el moment que és fiscalitzada, allò requereix una quantitat de recursos tan immensa que la paralitza. El concepte d'escola que resisteix, que genera un projecte educatiu, que el defensa i que a més des de fora hauria de ser respectat en diàleg, evidentment, només faltaria. Però que no qualsevol pogués arribar, qualsevol persona pogués arribar, una sola individualitat que no representa un col·lectiu en absolut, pot generar tant de soroll en una escola que la paralitza burocràticament i per tant atura aquella iniciativa que podia ser col·lectiva i que el recurs de claustre havia generat una inversió de temps impressionant. No sé si esteu d'acord, si no, no sé què n'opineu. Totalment. I a més el drama és que no només la pot paralitzar una família o dues burocràticament, sinó humanament. Vull dir, pot ficar la por en el cos a
a tothom no està. Vull dir, per una denúncia feta, sí, ha passat també el tema del català, per exemple, hi ha hagut escoles que una família o dues ha denunciat legalment i com allò han creat autèntics drames perquè generaven por i generaven molta ansietat. Si fos burocràticament només, a l'escola hi ha embats burocràtics que els pots anar saltant, però el tema és l'humà, la comunitat, una altra vegada, la relació, com dinamita la relació, en comptes d'anar i parlar i dir, escolta, venim del País Basc o venim de València, venim d'Andalusia i hòstia, necessitem a veure com ho podem fer i tal, no, és això, generar, tirar l'artefacte allà i dinamitar-ho tot. Per això és important el diàleg, per això l'escola és aquesta cosa d'anar absorbint tot el que va arribant. I sí que és veritat que de vegades a les escoles ens falta una miqueta de fermesa. És a dir, nosaltres quan anem al metge no diem no, a mi no em presentis neuròtil, que no dona'm una altra cosa o no se'ns acut, hi ha un principi d'autoritat de l'expert. En l'educació és com una mica futbol, tothom té la seva opinió, que és respectable i ha de ser també perquè, a més, sobretot quan la fas des de la part com a família, però una altra cosa és que tu vagis com a expert educatiu a una escola on no estàs allà dins del claustre i vulguis fer la teva pissareta, doncs t'escoltarem, però aquí tenim un funcionament, tenim un consell escolar, tenim un claustre, i en això de vegades l'escola, bueno, escoltem a tothom, però de vegades sí, però passa més a nivell de pressió social, això, vull dir que, clar, quan tu escoltes per la ràdio i això, que 3 persones han pensat que això seria la gran idea i això traspua i salta directament al departament i el departament també ho pensa comencem a tenir un problema aquí. Jo penso que si fos només burocràtic això estaríem bé, però no. El que genera aquestes petites bombes, que són bombes, és molt neguit, molt malestar i l'hem viscut en moltes situacions. Vull dir, amb el procés, amb totes les companyes de Sant Andreu de la Barca que treballaven en un institut al costat de la caserna. Vull dir, aquella gent ha viscut un drama humà i professional brutal, que ara comencen a sortir-se. Ara. Però, clar, la seva cara l'està burrulant pels diaris d'Espanya com a poc menys que terroristes, perquè estaven allà assetjant adolescents, que era al·lucinant. Vull dir que, però sí. Sí, jo penso a més que, clar, el paper nostre, quan estem a l'aula, és de posar molt el cos. I depèn quines qüestions es plantegin, tu el que estàs fent és posicionar-te. I moltes vegades aquest significar-te depèn de quina mirada la comunitat te la posi, t'està senyalitzant i a més. I jo crec que aquí hi ha una altra qüestió que abans he anomenat, el fet que els claustres s'hagin desarticulat, també a vegades depèn quina cosa vulguis defensar o posar-li resistència, ser transgressora o intentar ser-lo, transgressora en millors positius del terme, fa que t'hagis sentit també actualment més sola que potser abans. Perquè ja no veus el claustre com aquella assemblea, ja no hi ha espai sinó en el passadís, en algun moment del passadís a comentar com et pots sentir o com estàs o com poder abordar-lo com a equip, com a comunitat en definitiva. I això també passa que t'allunyen més de les famílies, jo crec que això és una mica de les dificultats que hi ha ara també que haurem de saber abordar-les de la manera més positiva possible. Però jo crec que una de les coses que potser fa aquestes resistències a aquestes imposicions, malgrat que les vegis que són absurdes del tot, el que deia la burocràcia, fer-te fer coses que després ningú se les llegeix, o sigui, no siguin per res, doncs jo crec que també va lligada amb això, aquesta manera una mica de dir, jo no soc aquí per a mi que no em posin en pantalla, perquè tenim els exemples aquesta de la por, tornem al tema de la por, perquè si no potser que em passi a mi, que arribi a un expedient, que arribi a la inspecció, que sé. Volies dir més, Toni? En Palem. Diguis. Jo molt breument, perquè sé que anem fora de temps ja, una petita reflexió i si voleu ho comenteu. Jo el que sí que volia plantejar és que actualment
s'està donant molta responsabilitat als educadors, però jo crec que una de les responsabilitats que hauríem d'agafar és la societat en si. O sigui, perquè, sobretot pares i mares, hi ha una responsabilitat extra que es dona als educadors i a més se'ls estan posant molts pals a les rodes. Aleshores, crec que com a societat, com a pares i mares, hauríem de plantejar-nos moltes coses perquè, jo ja tinc una edat, no soc molt gran, però puc parlar de fa 40 anys o 45 en què jo era adolescent i jo encara a l'institut hi havia uns espais de debat. Hi havia uns espais de debat lliures en aquell moment i jo crec que ara no els tenen. No els tenen i llavors els educadors heu de lluitar molt per tenir aquests espais i alhora us trobeu amb un fre pels mateixos pares. M'entens? O sigui, jo crec que des de l'altra banda del camp educatiu no s'estan fent bé els deures i s'està donant una responsabilitat on no toca. Perquè mai des d'un sol àmbit es pot arribar a un punt final. I jo crec que és això. I penso que s'ha perdut això i s'ha de reconduir. I tots hem oblidat que la responsabilitat no és d'un sol àmbit, sinó que hi ha una corresponsabilitat. I jo crec que això és el que s'ha perdut. Només volia fer aquesta petita reflexió. Gràcies. Sí, contestar-hi, estic d'acord en part, no? Jo crec que va una mica en la línia que deia abans el Toni, que hi ha una sèrie de situacions que totes van a parar a l'escola. Educació sexual afectiva, l'escola. Violència, prevenció de violències masclistes, l'escola. L'educació. És a dir, hi ha un moment que primer que no pots abastar-lo tot, a banda de tot el que ja hem dit en aquesta tarda aquí, els recursos i tal, però després hi ha una altra qüestió també i és la formació. O sigui, no qualsevol pot estar treballant en prevenció de conflictes i violències masclistes si no mínimament hem tingut una formació, que són altres mals dels que tenim també els professionals de l'educació en aquests moments, que de formació no en tenim, formació de qualitat i continuada, i fa anys també que s'està reivindicant. I és veritat, no s'aboca tot, que passi pel centre, és evident que no. I s'ha d'anar treballant en aquesta idea que és la col·lectivitat la que educa, eduquem tots, tota la societat educa, sigui per la pau, sigui contra les violències masclistes, sigui el que sigui. I aquí ha d'haver-hi aquesta entesa un altre cop de les accions comunes entre família i escola i evitar que també ho desarticuli, sobretot. Estem d'acord. Qui més? Tanquem ja? Sí? Sí? Vale, la jefa m'està dient que hem de tancar ja. Som una comunitat horitzontal, però la jefa m'està dient que hem de tancar ja. O sigui que, bueno, moltes gràcies als dos. Ha estat molt guai, hem après molt, oi que sí? Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies per organitzar-me aquest acte, per deixar de fer el dissabte a la tarda altres coses i estar aquí escoltant aquestes coses. I tanques ja? Sí, perfecte. Em deixeu fer un segon de publicitat. El dia 18 dimarts hi ha el partit de la selecció catalana amb la selecció palestina. Intenteu anar-hi, si no compreu entrades, és igual, però sobretot s'ha d'omplir el camp de solidaritat catalana vers Palestina, que quedi ben clar. I el dia 29 amb una manifestació més també per Palestina. O sigui, recordeu aquestes dues dates, qui podeu anar al futbol, és igual, a mi no m'agrada i aniré. Bueno, no m'agrada, però és veritat que no m'agrada el futbol, però hi aniré. Bé, no, simplement hem anat recollint algunes coses de cada taula, aviam si... destacar algunes coses de cada taula, no a mode de conclusió, sinó de recordatori, no? A la primera taula no recordo com es deia, rebutgem les guerres, construïm la pau, es deien coses com les guerres no s'improvisen, es planifiquen per mantenir els interessos del capital i es va creant un enemic. Cada cop tenim menys capacitat de decisió la ciutadania. Cal promoure i invertir en les organitzacions per la pau i no en l'imaginari i en la maquinària
bèl·lica, i les guerres es poden preveure i per tant es pot treballar prèviament sobre tot això, invertint en justícia i drets humans i centrant el tema en les desigualtats i evitar la violència armada en el futur. En la segona taula, gràcies Toni, que deia quina defensa armada o no violenta, doncs se'ns han donat immensitat de dades que desconeixíem la majoria, sobretot econòmiques, però d'alguna manera tornava a sortir el tema de qui decideix i d'on surt. Es parlava sobretot, ens venen que ho decidim entre totes i tots perquè ens pregunten, però ens pregunten una part, no ens pregunten d'on retallaran allò que portarem en aquest reajustament de pressupostos per la maquinària bèl·lica i, en canvi, el que s'està decidint és una forma de baratament que afecta directament a l'estat del benestar. Perdoneu, i que d'alguna manera tenim associat de forma crítica la defensa a la defensa armada, i que calia crear alternatives i que cal que s'estudiïn, és a dir, que hi hagi a l'escola, a la història, en els llibres de text, en les universitats, i fer-ho visible i no centrar tot el nostre saber com a poble en les, el Martí deia, hazañas bèl·liques. En la tercera taula, allò que calia d'alguna manera, coses que ja havien sortit en altres taules, allò d'aplaudir tot el que s'ha aconseguit mitjançant la pressió de la ciutadania, com per exemple la resolució de Nacions Unides, la 1325, que donava tot el tema de la perspectiva de gènere en la construcció de pau, que la normativa educativa, per una banda, té un caire antimilitarista, ja diem que s'ha de fer complir, i que tenim ja històricament a Catalunya, però per una altra banda estàveu parlant també d'un sistema punitivista que d'alguna manera ho han fet mitjançant la desarticulació dels claustres amb una burocràcia excessiva i la sobrecàrrega, i que educar per la pau havia de ser una cosa transversal i reconeguda. I que, finalment, perquè no m'entenc la lletra, és que he anat tot bé agafant nota. Al final hi havia una frase que jo crec que d'alguna manera tanca el que seria tota la jornada, que em sembla que ha dit la Vicky, diu la pau és possible i les guerres evitables. I a partir d'aquí, doncs, gràcies per ser aquí, gràcies a vosaltres per la taula, gràcies per tot. Un horitzó, també unes ales, hem vist caure la frontera i en el teu cos de pols d'estrelles hem desfet tots els camins, hem après de l'infinit. Mica en mica, com balla la vida, ballarem aquesta nit. Atrapar la lluna plena, creuar junts tota la terra buscant un nou món, rebentar tots els rellotges, apagar el motor ferotge, començar de nou. Que la vida es pari fins que surti el sol, junts a la deriva. Que la vida esclati com nosaltres dos. King de Víctor Jara, portem els somnis del Che Guevara, hem vingut a trencar els marcs, tenim les ales de la Rosa Parks. Atrapar la lluna plena, creuar junts tota la terra buscant un nou món.
el sol. Junts a la deriva, que la vida esclati com nosaltres dos. El temps millora, sento com les ànimes s'animen, puc veure com volen i troben una nova veu de llibertat que sona, bones vibracions per totes les persones. Caminem sempre junts amb la mà cor, som el poble viu, la flama en la foscor, som un paisatge de vida que crida i no oblida, som la sortida agraïda, desfent mentides, una lluita compartida.